Esta ruta de les tapes ha estat una iniciativa de l'Associació de Comerciants per escalfar motors de cara a la Fira del Comerç del cap de setmana. Dissabte arranca esta Fira del Comerç en la seva cinquena edició. Al Parc Benjamí Cibera trobaran una mostra dels comerços i l'oferta comercial del nostre municipi. Uns 50 expositors participaran de la cita en un mercat on podran comprar i conèixer millor les nostres tendes. Junt a ells, exhibicions, classes de gimnàstica i concerts. La inauguració serà dissabte a les 11:30 i estarà oberta tot el dia. A les 11 de la nit per als joves hi haurà disco mòbil. L'endemà diumenge obrirà a les 10:30 i tancarà a les 8:30 les portes. Tota la programació la poden consultar a la nostra pàgina web.